bona nit. Benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Avui hem de parlar de... parlarem de futbol, parlarem també de waterpolo i d'hoquei. Okay. En futbol, bones notícies. Victòria importantíssima del conjunt de Miqui Carrillo del Terrassa per, per la mínima a l'estat olímpic, que el deixa, atenció, a 6 punts de la zona de playoff de També hem de parlar de waterpolo perquè partidàs el que es va jugar aquest cap de setmana, derbi, Vallesà, Terrassa Sabadell, amb victòria pel conjunt de Dani Nart. Parlarem d'això de molt més avui, però amb l'Àngel Cárdenas. Àngel, bona nit. Hola, David, bona nit. Avui no ens acompanya el Joan, i fem bueno, espero, una salutació. Eh? Segur que ens està veient. Espero que per ordre no et toqui a mi, després. Eh? No, home, no, bueno, esperem que no. Primer vas caure tu, després el Joan. Bueno, esperem que no. Això de les grips està sí, a l'ordre del dia. De Fes-ho bé, que si no, et posarà un... una mala nota el Joan des de casa. Importantíssima victòria del Terrassa, a casa, davant un rival directe. 6 punts amb els equips de dalt. Escolta'm, sí. no ho sé, fa uns dies i si fa unes setmanes ho veiem tot una mica negre. Bueno, Ara hi ha gent que ho veu molt bé, ni tan pessimistes ni tan optimistes, no? Potser... Sí, jo crec que sí, que hi ha un terme mig on es té que tocar de peus a terra, de saber les dificultats que que té el, el poder arribar a aquesta zona, a la quarta posició, perquè les altres tres ja estan molt amunt i hi ha quatre eh, o cinc equips que sembla que lluitaran per aquesta quarta plaça. Mira, anem a fer un repàs dels de resultats, veiem també com està la classificació, la comentem si et sembla. Molt Comencem fent, a, veient els resultats d'aquesta aquest, a, jornada 23, Terrassa 1, Sant Boià 0, Vilafranca 1, Manlleu 0, Figuera 0, Castelldefel 0, eh, Cornellà 1, Palamós 1, Montanyesa 2, Vic 1, Gramenet 0, Olot 0, Júpiter 3, Poble Malfomet 1, Rubí 0, Europa 1, Vilassar 2, Europa 1, i Gavà 2, Balaguer 0. Uh, és un Júpiter poble mafumet, eh? era? El 3 a sí. 1 i Rubí I el... 0, Europa 1. Estava malament el... la classificació. Sí, el... I el Vilassar va guanyar per dos gols a un a, a la Rapitenca. Rapitenca. Estava malament aquesta classificació. Mm. Dit això, el resultat. La classificació ara sí que està bé. Uh, líder, l'Olot, amb 53 punts, segon, el Cornellà, amb 50, tercer, l'Europa, amb 48, i quart, el Manlleu, amb 36. Aquesta quarta posició és la que tothom somia, perquè ara per ara jo crec que ja està més que clar que Olot, Cornellà d'Europa, ocuparan les tres primeres posicions. Això està més clar. Mm -hmm. Queda una plaça lliure, que seria aquesta quarta posició, amb un Manlleu, que és 4 36 El Terrassa és novè, ara amb 30 punts, 6 punts els que separen. A la part baixa, 18 el Palamós amb 19, penúltim el Vic amb 19, i el Balaguer, i el Cué, també, en aquest cas, amb 18 punts. Veient aquesta classificació, aquesta quarta posició del Manlleu, però atenció, hi ha el Figueres amb 35, els mateixos que el Rubí. I després hi ha Sant Boià, Poble de Fumet, amb 33, i el Terrassa amb 30. A veure, aquesta setmana pot ser clau també, eh, tenint en compte que el Sant Boià visita el camp del Manlleu. Eh, aleshores, eh, si el Manlleu guanyés, després visita l'Olímpic, i aquí és on el Terrassa té que filar molt prim per intentar guanyar el camp del Un Manlleu. Un empat seria bo. Si tu guanyes el camp de seria el entre... millor per després rebre la visita del Manlleu, que aquí sí que te la llogues, perquè si sí, aquesta setmana, depèn dels resultats que es donguin, després el Terrassa ens ho pegues amb l'Olímpic davant del Manlleu, aleshores sí que possiblement ja la cosa es complicaria molt i molt. A, veure, a mi no he vist tants partits aquesta temporada del Terrassa, eh? et seré sincer. Uh -huh. uh, ara toca guanyar sí o sí, i com sigui. Ho sí, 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 deia sí. el propi Miqui Garrillo, després l'escoltarem. Però cal dir que, home, eh, es pot crear il·lusió, perquè la classificació, bueno, encara, doncs mira, semblava que ja estava del tot eh, descartat d'aquest possible playoff de Sens, ara està a sis puntets, està més a prop que altres jornades, això és clar, podríem dir que està més a prop que mai, però, eh, home, veient jugar l'equip, veient jugar l'equip, Mm, no, Què la... t'haig de dir, eh? No, em, fa, no és... em fa patir. Ara bé, no, la, la part positiva d'això és que els altres equips tampoc juguen. Ah, eh? Exactament, és el que anava a dir, que tampoc ningú ha... ha, demostrat una clara superioritat sobre el Terrassa, no? Sí que és veritat que hi ha tres equips a la part alta que sembla que està molt forts, però fixa't-hi que ahir el Cornellà va patir de valent a casa per poder empatar davant del Palamós, que era el coer de la classificació, o sigui que això diu de la igualtat que hi ha en aquesta, en aquesta categoria, no? Per això dic que és complicat, no?, fer pronòstics eh, quan encara encara resten tants punts pel mig. Eh, veurem a veure, cal anar diumenge a diumenge i, i sumar, sumar i sumar, i després veurem. També es té que dir que els equips de la part baixa aquesta setmana han apretat de valent, o sigui, tots els equips de la part baixa han aconseguit sumar punts i això vol dir que encara no hi ha res sentenciat per la part de baix, o sigui que aquí el que es dormi es pot trobar amb un ensurt. Eh? Mm. Anem a veure imatges del partit. Abans, però, eh, recordem que avui fem un sorteig. Han d'estar atents, perquè al llarg del programa formularem una pregunta. Eh, la resposta l'han d'enviar al nostre correu electrònic, esports.terrassa.cat. Qui encerti aquesta pregunta tindrà un massatge de franc de 30 minuts al centre Reactiva't, al Vapor Gran no està malament. No, no. no està gens no malament. els que més, fem ara... esport, no? Sí, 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 els que fem esport, sobretot. <laughs> sobretot nosaltres. Però escolta'm, 30 minutets de massatge, mm, això està molt bé. Eh? Després formularem la pregunta. Ves a en alguna pregunta, Àngel. Te la deixaré... La farem fàcil, la farem sí? fàcil. Sí, sí Anem a veure aquestes imatges d'aquest uh, terrassa Sant Boià. Un partit que va Tenia una presència de 420 espectadors, això és la xifra sí. oficial, una sí. entrada força pobra, diumenge després de la ressaca de Carnestoltes, diumenge tarda, molt fred, a l'estat olímpic... Bueno, sí, és el que hi ha. I, dates. I el futbol, eh, bueno, dona la sensació que no és un mal del Terrassa si no és generalitzat, i en aquest sentit, de poca afluència de públic, eh, bueno, donada també potser una mica la classificació de l'equip. No? El partit va començar amb aquesta lesió d'herència, sí. ex del Terrassa, jugador ara de la... Sant Buillà. Armada, Dani, herència. I a la primera sí. para arribaria aquest penal. L'agafa per la samarreta. El penal és clar, eh? Veient les sí, hem la repetició, sí, diverses jugades. La, agafa la, molt, agafa la samarreta. La veritat és que és un penal una mica innocent, perquè aquí, bueno, no tenia molta... Tot i així, el penal va llançar sí, sí, del moral. Sí, va llançar fatal. És que no, no, no fora, no, és que l'envia gairebé el còrner. Sí, sí. Al Terrassa, algunes de les aproximacions d'aquesta primera part. Aquesta ocasió, podríem dir, a mitja ocasió de Molís. De Molís, que a, a, acabant, la, sí, acabant la primera part va voler col·locar perquè no tenia angle i bueno, ho va fer amb molta bona intenció però bueno, va estar encertat el, el porter de, del Sant Boià i amb això pràcticament es, es va finar, quitar la primera part. O sigui, això dona a entendre que ocasions de gol no van haver-hi. La més clara, el penal llançat per al Sant Boià. Imatges I de la, la segona, aquest contra un. Sí, aquí Miguel Ángel va estar molt encertat, molt encertat. Eh, aquí veiem... Eh, bueno, Jordi Martínez, que per mi va ser el millor del partit, el jugador del Sant Boià, ex del Terrassa, es va, la jugada fart. del penal. Contra sí. des de la dreta... I Marc Vilayosana, quan intentava que... fer la rematada, rep una empenta per darrere... I a més a més hi ha ja un cop amb el puny, eh? jo crec que fins sí, i tot sí, sí, marca, sí. no sé si amb sí, mans per... i tot, eh? Sí sí, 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 li van obrir la sella. I, I, bueno, eh, això va servir per, per sentenciar un partit que, que no va tindre gaires més històries no? en quant a oportunitats, però bueno, eh, a l'encert de, de Marvila Jussana d'estar en el punt en aquell moment perquè li fessin el penal, i Puig, que va estar molt apagadot durant tot el partit, com a mínim va encertar, eh? Eh, va fer tot el contrari que va fer l'equip del Sant Boià i va marcar aquest gol que, que li donava la victòria. La veritat és que després... Bueno, bueno més aproximacions al Sant Mollà, sí, bones una intervencions, aquí se la juga bé... Però no va donar digà, sensació sí? tampoc d'angoixa. El Terrassa no va patir molt amb aquests últims minuts davant del Sant Molià. O sigui, no, no va donar sensació de, de molt perill a l'equip de... Bueno, aquí en va tenir una, precisament, marca Vila-Josana. Sí, aquí, però no tenia sí, sí. pràcticament angle. Però mira d'on treu la pilota, eh? Sí, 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 sí se'n va molt bé. O sigui, aquí es queda sense angle. Sense angle, difícil. i aquí el primer pal és difícil de sorprendre el porter Quintí, el porter del, del Sant Boià. I pràcticament aquí va finalitzar aquest partit. Que, bueno, com tu deies, fora de l'espectacle, serveix també per guanyar i sumar tres punts que com a mínim eh, és això que tu comentaves no? eh, obrir una mica la porta a l'esperança de que encara les matemàtiques diuen que tens possibilitats de lluitar per aquesta quarta plaça que jo crec que esportivament és el que té que fer l'equip no? lluitar per aquesta quarta plaça eh, intentar-ho de totes totes no? el Terrassa es va fer per jugar a playoff i en aquest sentit encara aquesta quarta plaça està a l'abast. Jo et diré una cosa. Si al final de la temporada aquest equip està entre els quatre primers, mm. jo seré el primer que diré moments on pesades tot el que he dit, entre cometes, perquè el que hem anat dient és la situació en què estava cada moment l'equip. Això sí, tal com ha estat l'equip al llarg de la temporada, un equip que estava baix, amb llocs de descens, amb el malament que ho ha passat després de tantíssimes jornades, la paciència que s'ha tingut i que hi ha hagut eh, al club. Mm -hmm. Si al final l'equip acaba estant a dalt, xapó mm. per més d'un. Bé, bueno, eh, és, és el missatge que ha donat al míster, també, no? Ell és una mica el de les seves paraules, no? Que sempre, bé, bueno, amb alguns comentaris que s'havien fet, eh, fins i tot en roda de premsa, que les segones voltes aquí a l'estadi, bueno, o millor dit, el, el Terrassa havia estat eh, molt malament, sempre s'havia deixat perdre grans oportunitats a les segones voltes i Miqui Carrillo bueno, finalitza sobretot aquesta primera volta de bueno, pues, a veure si han canviat una okay. mica la dinàmica. Això no? té una doble lectura. <laughs> Està clar, aquesta lectura. L'altra lectura és, és Home, que fent els números de la primera part vas a baix segur. Si fem eh, els números... De la primera volta l'equip al Terrassa baixa. Sí, aquesta és la conclusió. Per, per tant, has de millorar per nassos, no et queda una altra. No, jo any? anava a dir que si fem els números de la primera volta de l'any passat, ah, bueno. jugarem playoff. Això sí. Eh? Però si no, sí. no jugarem playoff. Sí. Eh? Però has de millorar els de la primera sí, volta, sí o sí, sí, sí eh? Sí, sí. Perquè si no, l'equip s'apenorri. De totes, totes, perquè si no, malament. Bé, bueno, proper partit, ho deies. Saltarà a la visita el camp del Vilassar. El Vilassar, no? no? en principi serà diumenge a les 12 del migdia. Eh, un camp on... Bueno, eh, tots dos equips estan empatats a punts, recordem-ho, no? amb, amb ells coneguts, com David Garcia, com també Sergio Urbano, cares uh -huh. conegudes de, de la passada temporada. Joshua no, perquè Joshua va començar allà i va marxar al Rubí, el trobarem d'aquí dues setmanes. Bé, bueno, eh, la igualtat a la classificació eh, ho diu tot, no? Veiem què passa. Volem Anem a escoltar, a però, els tècnics. Els dos tècnics de del partit. Per una banda, el tècnic del Sant Boià, Marc Villalonga, un crac, escoltin, i també Miqui Carri, el tècnic del Terrassa. Me'n vaig, me vaig... trist. Trist pel resultat, sobretot. Jo crec que hem fet mèrits de sobres per emportar-nos la victòria. Eh, un empat hagués sigut una mica més just i crec que segurament si nosaltres fiquem el penal i fiquem la jugada que tenim mà amb el Pedro, el Terrassa no havia comptabilitzat jo encara cap arribar a la porta en perill a la primera part ni en els primers 60 minuts, eh, intentant fer el que nosaltres sabem que és jugar a futbol, intentar obrir per bandes, i amb un de menys, bueno, amb un de menys també hem d'intentar guanyar. Sí, necessitàvem fer un gol i hem intentat fer-lo. Fins a l'últim minut hem intentat fer-lo. Assumint els riscos que teníem que assumir, i deixant les esquenes molt clares perquè el Terrassa tingués les seves ocasions, que llavors les ha tingut, però eren normals. Sí, el futbol a vegades són, són petits detalls, no? i a més amb la igualtat que hi ha, no? penso que ha sigut un partit molt, molt, molt igualat. Jo penso que, dic, a la primera part, penso que hem estat millors que ells, hem dominat més la pilota, hem el joc, hem, s el, el partit ha sigut molt a, a camp del rival, hem, ha faltat l'últim passe sempre, a, com Pugui, com Montoro, com com Xavi, com Roca, són, tenen una qualitat gran i, i no hem estat fins als, a les entrades, a l'últim passe. Hem tingut la sort del penal, lògicament, que el pal i pugui la ficat dintre. I, bueno, els, els partits són molt petits detalls i bueno, vam anar allà i vam perdre el 92 no? i ells tampoc van, van xutar per la porta, no perdre. Avui ha sigut el contrari i bueno, comptem per, per la victòria. Bé, bueno, el que està clar és que estem més a prop, no? excepte les, les set primeres jornades que estaven els últims, Després hem tingut una, una sèrie de partits que sempre estaven de, del lloc 10 al 12 i sempre a 9 punts de dalt i a nou de baix i una zona que, bueno, que, que, no, no motivava ningú. No? Ara, bueno, ara estem més a prop de dalt, no? estem a sis punts, són dos partits, són, són punts i el que et dic abans, que hi ha molts equips per mi, però bueno, perquè no, no tenia la il·lusió de, de poder guanyar el diumenge una altra vegada, que és el més important. Eh? Si, si estàs a prop i no guanyes el diumenge a Vilassar o no guanyes el Manlleu a casa, bueno, tenim un calendari que ara aquestes tres jornades que toquen són equips de, de la Lliga, no? de Vilassar amb 4 punts, Manlleu a 6 punts i Rubia a 5. Tenim la de guanyar, si guanyem, doncs lògicament, després d'aquestes jornades, si guanyem, si no són els 9 punts, 7 punts d'aquests 9 que venen ara, jo penso que estarem, estarem molt a prop de, de dalt. I bueno, la idea és que si podem competir els últims partits per, per, per estar dalt, seria una, una gran, un gran premi no? a una, una complicada temporada. Un gran premi a una complicada temporada. No sabia si dir complicada o dolenta, tot aquí tenia dubtes, no? Bé, bueno, jo crec que això ho diu tot i, de fet, amb això sempre ha sigut força sincer. No, sí, aquí la nota es té que donar a final de temporada, vull dir, ara encara estem molt llunyans de, del que pugui passar, no? Per tant, jo sempre dic que la nota final de temporada eh? uh, És el moment de parlar de waterpolo. abans però jo ja els hi deia abans. Uh, anem a formular una pregunta perquè tenim un sorteig regalem un val per un massatge de 30 minuts al centre reactivat del vapor gran. Com ho podem fer uh, ara mateix? Doncs aquest centre que veuen aquí baix reactivat doncs bé ens fan arribar una, la resposta a la pregunta que formularem a on a aquest correu electrònic? esports terrassa.cat. El veuen aquí sota, esports arroba terrassa.cat. Àngel, deixo fer la pregunta. Va. Bueno, la farem fàcil, li posarem fàcil. Mira, has de mirar aquella càmera d'allà. El Cesc. Aquest el cap de setmana es disputa eh, una nova edició de la Copa d'Europa de Hockey Sala. Eh? Es disputa a Lille, a França. Ens eh, representarà un equip terresenc, l'Atlètic de Terrassa. La pregunta és... No, no és ni quin equip va ni a on es fa, no. aquesta queda clara. Quantes Molt copes d'Europa de hockey sala ha guanyat l'Atlètic de Terrassa? Una, dues o tres? Aquesta és la pregunta. Molt bé. Queda dit, eh? Queda dit. Molt bé, deixem el sorteig. Ja ho saben, 30 minuts de massatge, fantàstic al Centre Reactivat. Dit això, parlem de Waterpolo, parlem d'un partidàs, un Terrassa-Sabadell que sempre agrada i a més a més un partit que ha servit perquè el conjunt de Danimarca, en aquest cas els Terrassencs, s'emportin els punts i atrapin a la classificació el Club Natació Sabadell. Sí, un partit eh, bueno, dels millors que es poden bé veure en en el món del waterpolo, no? I sobretot quan és un derbi com ha sigut aquest cap de setmana eh, aquí a la piscina municipal de Terrassa entre el Terrassa i el Sabadell. A més a més, havia l'alicient no? de, de, de la segona plaça, una segona plaça que, que bueno, ara de moment, per al gol a baraix global, sí. encara manté el Sabadell com a segon, no? però tots dos estan empatats a punts. Van ara empatar gol Ara veurem. Home, la trapa, llàstima que visualment no? encara està. Bueno, el Sabadell també s'ho ha guanyat fins a aquest sí, moment. Sí, això dona a entendre la importància que a vegades tenen els gols. Eh? Sí, sí, exacte. Anem a veure els resultats d'aquesta jornada. Parlem de la quinzena jornada a la divisió d'honor masculina de Waterpolo són aquests, Mediterrani 6, Atlètic Barceloneta 10, Sant Andreu 10, Real Canoe 10, Barcelona 13, Helios 3, Montjuïc 3, Mataró 21, Connotació Terrassa 12, Connotació Sabadell 11 i Catalunya 7, Navarra 5. La classificació, com bé dèiem, líder continua l'Atlètic Barceloneta amb 45 punts, segon, empatat a punts amb el tercer és Connotació Sabadell i Connotació Terrassa, segon i tercer respectivament, els dos amb 36 punts, i a la part baixa trobem l'Elios i el Montjuïc amb 3 puntets. Mirant la classificació, veiem que el Barcelona és quart, però amb 30 punts, mm. tot i que va guanyar el seu partit. Està a 6 del tercer sí, classificat, aquí, que és el Terrassa. Aquí també el que ha sortit més beneficiat, entre cometes, perquè està intractable, és el Barceloneta, perquè despenja també el Sabadell, no? sí, en aquest cas si Sabadell... sí, hi havia alguna esperança que algú ah, pogués arrebatre una mica però, aquesta bueno, lluita pel títol de la Lliga regular perquè després tenim un playoff i aquí si tens una mala tarda pot complicar molt l'assistència molt però bueno, el Barceloneta sembla que de moment encara no ha tingut una mala tarda veiem imatges d'aquest derbi d'aquest uh, Terrassa-Sabadell a la piscina de la Terrassa amb uns parcials doncs, uh, bastant bons si més no Uh, podem dir que el va començar primer, molt bé, un 2-0 el primer va d'alguna manera Va ser, ser pràcticament clau, exactament. Va aguantar en el segon parcial amb un empat a 4. Sí. Després, doncs, home, el Sabadell és molt Sabadell també, va saber doncs, treure avantatge el Sabadell i al final va aguantar molt bé el Terrassa. Sí, uh, veurem aquestes imatges on va decidir un, un darrer gol de, de, de Sergi Mora a les acaballes del partit, eh, faltaven dos segons només per acabar, i, i bueno, després de la igualtat que es va mantindre en el marcador, perquè qualsevol que agafés una clara avantatge eh, podia sentenciar, però durant tot el partit eh, va haver-hi molta igualtat, i Sergi Mora, que es va convertir en el màxim golejador amb quatre gols per part del Terrassa, al final va ser el Butxí. O sigui que podem dir que un dels màxims golejadors de la categoria, com és Sergi Mora, eh, uh -huh. va aconseguir... Un que va tenir una superioritat numèrica a 30 segons al final, eh? Exactament. O sigui que... La que Sergi Mora va estar molt encertat amb en aquest últim llançament i amb aquest gol li dona la victòria, empaten a punts amb el, amb el, amb el Sabadell i, i, bueno, és una victòria que, torno a repetir, té un significat força especial perquè és un derbi ballaçà, no? però no de cara al títol de Lliga perquè torno a repetir que, que bueno, el passat divendres Dan Inar ja ho manifestava als micròfons de la ràdio, el tècnic del, del Club Natació de Terrassa, que ell no és partidari dels play-offs, que ell considera de que la Lliga regular es tindria que jugar tal i com és, la Lliga regular i el que guanyi, que guanyi. Eh? Mm. Però bueno, per donar una, una sensació de més espectacle, no?, amb un playoff, perquè... Però, bueno, per això està la Copa del Rei, que la tenim ara. És el que anava a dir. O sigui, moltes vegades busquem aquesta intensitat quan hi ha d'altres competicions que se li pot, o, o si més no, de per si, sí, tenen aquesta ja emoció. Sí, una, una és la Copa del Rei, que es juga el proper cap de setmana. De fet, divendres, a la natació, a les 3 de la tarda, juga quarts de final, rep, a, o si més no, i s'enfrontarà a la Comunitació Sant Andreu. Ha tingut sort, a priori, d'entrada a la de Terrassa en aquest sorteig de la Copa del Rei, una Copa del Rei que ha jugat de divendres fins diumenge a les instal·lacions sí, de l'Atlètic Barça. Sí, perquè els favorits... Moltes... Escoltava a Dani Nart amb declaracions sí. a la Ràdio Municipal, també a entrevistes la setmana passada a Canal Terrassa, amb molta il·lusió, amb moltes ganes. Saben que és complicat, però és el torneig de la sorpresa. No, uh, no tindre en el quadro uh, fins a la final, que no es trobaria ni a Barceloneta ni a Sabadell, li dona opcions per arribar a aquesta final. Vull dir, és una situació propícia per, per arribar a la final. I, I jo torno a repetir, vull dir, és una competició molt maca perquè, bueno, uh, és com si sigués el playoff, també, de la Lliga. O sigui, sí, disfrutem sí. un cap de setmana, no?, i, i aleshores el que passa és que bueno, més enllà de, de guanyar la Copa del Rei possiblement li falta algun al·licient no? jo crec que la millor un al·licient bo seria una plaça de, de, competició europea entre copetes també perquè després renunciem yeah. i, perquè tal i com està el pati i, no hi ha calés i... però bueno que, que penso que es pot veure una, una, gran, una gran competició aquesta Copa del Rei eh? Deixem l'aigua, anem a parlar d'hoquei. Abans de parlar d'aquesta Copa d'Europa, fem-ne cinc cèntims d'aquest Top Hockey Barcelona, que es va celebrar eh, els, eh, organitzat pel Polo. Sí. Anem a veure imatges d'aquesta competició i explica'ns res. Eh, una actuació home, força lluable de, de l'Atlètic. Bueno, és una competició que s'ha posat en marxa, eh? que també serveix en eh, aquesta aturada de la Lliga i de falta de competicions d'herba, que els equips... Eh, Hi ha eh, bueno... tres equips de divisió d'honor. Sí, eh? el, el Polo, l'Atlètic i el, i el Club de Campo. La veritat és que eh, s'han enfrontat eh, tots contra tots i amb aquests nou partits que s'han disputat Uh, els equips espanyols han guanyat 7 i els I hi europeus... Hi havia 3 equips estrangers, en aquest cas, el Pirochot sí, el... el... belga, sí, el, el Blumendal... I el Pinoque, aquests P dos holandesos, no? El que passa és que tampoc podem dir que el Blumendal ha sigut l'autèntic Blumendal que segurament eh, bueno, es trobaran a l'Eurolliga, eh? als eh, equips espanyols i, i en aquest cas bueno, ha servit per rodatge, per provar coses, per fer bueno, eh, invents que a vegades es fan no? amb aquest tipus de competició, però més enllà cal ressaltar també que doncs, l'Atlètic ha guanyat els tres partits, eh? el, va guanyar el Bretxo per 3-2, després es va imposar amb un contundent 5-0 al Blumenthal i amb l'últim partit també va guanyar per 5-1 al Pinoque i, i, bueno, i el, el Polo també va, va guanyar els seus tres partits i el club de campo que va guanyar un, eh, mm. que va ser l'únic equip que va perdre dos partits. I de la Copa d'Europa d'Hockey Sala? De la Copa d'Europa d'Hockey de Sala, a l'Atlètic, bueno, pensant... pensant en Lill, ja, eh, marxaran el dijous a dos quarts de cinc del matí, a l'avió surt a les 7 de, de la tarda, a les set del matí, i bueno, per afrontar una competició en la qual hi ha molta il·lusió, no direm evidentment, no donarem quantes copes ha guanyat. No, eh? perquè llavors donaries perquè la és, resposta és, a la pregunta. És la pregunta, però eh, ja hem dit que ha guanyat, eh, o sigui, l'Atlètic ha guanyat eh, Copa d'Europa de, de Hockey Sala, però quantes? Una, dues o tres? Aquesta és la pregunta, no? Eh, intentarà de, de sumar, eh? i, i bueno, eh, sobretot pensant que la propera edició no hi serà. Eh, recordem que, que el guanyador ha estat l'equip de la Complutense, mm -hmm. recentment, en el campionat d'Espanya, i, i ara el que toca és intentar de guanyar aquesta Copa d'Europa. Doncs no li desitgem sort a l'Atleti, que els tindrem a tots els nostres espectadors i oients informats, i bueno, ja ho saben vegin el programa, vegin les repeticions, ho poden veure també a través de les redes socials, el nostre Facebook, el nostre Twitter... Per resposta... ser, ja que hem parlat de Hockey Sala, ja ho deixem que felicitem a l'equip juvenil de la Gara, eh? Sí. que s'ha proclamat campió d'Espanya amb una final terrasenca a Sant Fernando de Cádiz, on va guanyar per 3-2 a l'Atlètic. Eh? O sigui, que felicitats també a l'equip juvenil de la gala. De doncs queda dit. Àngel, gràcies. Fins la propera. Fins la propera, adéu. Nosaltres no tenim més temps, ho hem de deixar aquí. Gràcies per la seva atenció aquesta nit, després, ja ho saben, també dorsal 10, i més informació als nostres eh, informatius de Canal Terrassa. Que vagi bé, bona nit.